L'esquí eslàlom és una de les modalitats que es pot veure en el 6è Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona de patinatge freestyle. Amb més de 70 participants de països com Brasil, França o Polònia, Barcelona esdevé un referent mundial pels esportistes d'elit de patins de línia. Barcelona és el centre mundial del freestyle europeu gairebé. És on va néixer, és on més auge hi ha i és on més s'està difonent. O sigui que és la capital del freestyle. Aquest esport es troba ara en una fase d'autèntica expansió, o sigui, és un boom. Vam començar fa 10 anys poc a poc, i cada vegada està creixent més i més. Perquè és molt espectacular, perquè engresca molt amb el jovent. Una prova d'aquesta tendència a l'alça és la família Pujades. Els tres fills competeixen en diferents modalitats de freestyle. El nexe familiar, però, no és l'únic pol d'atracció. El que més m'agrada és que tinc el meu grup d'amics i que llavors m'ho passo molt bé. I quan vinc a entrenar, doncs cada cop que faig una cosa nova és molt emocionant. Vaig començar perquè la meva mare un dia va començar a patinar i jo li vaig seguir i em va agradar i també vaig portar la meva germana i el meu germà. Per endinsar-se en el patinatge freestyle, es recomana tenir estabilitat sobre les rodes, cert contacte amb l'esport i ganes de divertir-se. El meu objectiu sempre és divertir-me, sempre, i també no cada últim. Les acrobàcies, piruetes, salts i derrapatges dels millors patinadors es poden veure a la zona de l'Arc de Triomf aquest cap de setmana. Uns espectacles sobre rodes i a l'aire de la mà dels campions del món.